Kickboxers, peu dret començant, d'acord? I just mitja volta. Som amb la dreta, 7, 8, fem un kickboxers, pas dreta, mitja esquerra, xatxa de la dreta, xa, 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 pas esquerra, mitja dreta. El balanceig aquest, rock, rock, mambo esquerra, rock esquerra, canvia amb la dreta i dos talons, dreta, esquerra, switcher, taló dret i taló esquerra, dos estons, no deixen el pes per fer, xa, xa, enrere. Ara el rock, fent quart esquerra, rock, torno un altre cop, quart, pas esquerra, pas dreta, rock davant esquerra, torno el pes, coaster step, jazz box quart a la dreta, en punta esquerra, quan baixi esquerra, mitja volta, stop, no deixo el pes per fer kickboxers començant. 7, 8, 1 i 2, giro 3, 4, 5 i 6, giro 7, 8 esquerra, 1, 2 i 3, 4, 5 i 6 i 7, 8 enrere, 1 i 2, 4, 5, 4, 5, 6, 7, 8, coaster, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, baixo, 7, 8, 5, 6, 7 i 8, 1 i 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8, 9, 10 i 11, 12 i 13, 14, 15, 16, 17 i 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 i 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Kickboxers, pas dreta, mitja esquerra, xarxa davant, pas esquerra, mitja dreta, esquerra, canvi amb la dreta, talons, dreta i esquerra, dos esforços cap enrere, xa, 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 rock, torno quart, pas, pas, rock esquerra, torno pes, coaster step, quart dreta, jazz box 3, punta mitja esquerra, estomà. Kickboxers, pas dreta, mitja esquerra, xarxa davant, pas, mitja esquerra, i dreta, taló dret i taló esquerra, dos estons amb la dreta, xarxa enrere, rock, torno, esquerra, dreta, rock, esquerra, coaster, step, quart dreta, jazz box, quarta, la dreta, punta i mitja, no deixo pes, 8, kickboxers, pas dreta, mitja, xa, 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 pas, mitja, rock, mambo, rocky, switcher, switcher, taló, xarxa enrere, quart, torno, esquerra, dreta, rock, coaster, step, jazz box, quart, a la dreta i mitja esquerra. Tal com estem aquí, seria la segona paret amb el primer ristat. 5, 6, 7, 8 i kickboxers, pas mitja esquerra, xarxa davant, pas mitja esquerra i dreta, dos talons amb dos estons, estom ristat, kickboxers faríem la quarta. 1 i 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8, esquerra, 1, 2 i 3, 4, 5 i 6, 7, 8, restart. Aquí anem a provar, segon restart de la sisena, 5, 6, 7, 8 i 1, i 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8, 9, 10 i 11, 12, 13, 14, 15, 16, restart. Sí, sí, sempre endavant. Say all the things that you wanna say. Check.
ti sia. You're getting right, and when you do, baby, you'll come knocking on.